Aquest cap de setmana ha estat històric per al beisbol a Manresa, ja que ha quedat inaugurada de forma oficial la nova instal·lació esportiva per poder practicar aquest esport a la ciutat i a la comarca, ja que disposar d'un camp per practicar el beisbol no és fàcil per la gran quantitat de terreny que es necessita. Tot i que l'activitat a la instal·lació va començar el mes de maig i encara li queden alguns detalls per poder dir que està totalment finalitzada, la inauguració oficial es va celebrar aquest diumenge amb un partit internacional que va enfrontar la selecció catalana contra la selecció de França, amb dues en categoria sots 19 i amb el resultat de 5-13 a favor de l'equip francès. Els francesos van ser superiors en totes les facetes del joc, tant al bat com en defensa. Els llançadors catalans no van estar encertats i els jugadors de la Federació Francesa de Béisbol van fer un molt bon partit. La jugada més espectacular va ser un home run que va sortir fora del camp i que és la primera vegada que succeeix en un partit oficial. El Béisbol Club Manresa celebrarà durant l'any 2018 el seu 25è aniversari.